Molt bona tarda a tots i a totes i benvinguts a Endollats, el vostre podcast de tecnologia per estar al corrent del dia a dia. Perdoneu si he cridat com sempre, però és que és l'emoció d'estar en un nou podcast, l'emoció d'un podcast especial. Per què és especial aquest podcast? Pues perquè estic sol, és lo que hi ha. La vida ha donat aquests inconvenients, no? El meu tertulià comú, que és el meu pare, no hi era avui, i per tant hem hagut de fer aquest esforç i més que una tertúlia acabarà sent un monòleg. Però bueno, és una miqueta difícil per mi també perquè és el primer cop que ja no seré presentador únicament, és a dir, ara sóc com el científic, perquè ens entenguem, saps? Sóc com el que va donar una mena de lliçó o el que té més coneixement sobre un tema i per fer això he escollit l'hidrogen. L'hidrogen és un tema que estic estudiant molt últimament, perquè estic dedicant el meu TFG en això, i és un tema que té molta boca avui en dia, és a dir, se'n parla molt. I direu, per què se'n parla tant de l'hidrogen? Bueno, jo crec que podríem començar fent una petita comparativa en una cosa que veiem molt habitualment, és a dir, en els cotxes. Un cotxe d'automoció de combustió d'avui en dia, quan la reacció que fa per combustionar, el que surt, a part d'altres reaccions, com per exemple vapor d'aigua mateix, el que més ens preocupa a tots és el CO2, ¿vale? Aquest CO2 sabem que no és bo per la nostra atmosfera, sabem que és dolent pel efecte hivernacle, etc. I això fa que cada cop la combustió es vulgui deixar més de banda. Per tant, surt una nova variant, que és el cotxe elèctric. A més del cotxe elèctric de ser molt bo en tot aquest tema ecològic, que ara indagarem una miqueta més, és també molt bo perquè les característiques mecàniques d'un cotxe elèctric són molt millors que les d'un cotxe de combustió. No obstant això, a mi el que no m'agrada personalment del cotxe elèctric són les bateries. Les bateries que estan fetes ara actualment de liti, primer que són una cosa una miqueta conflictiva en quant a moral, d'on s'extreuen, etc. I també que són un problema real perquè no es coneix una manera de reciclar-les. Hi ha bateries que sí que se saben reciclar i hi ha d'altres que no. I per què necessitem les bateries, si ho pensem? Necessitem les bateries perquè no sabem emmagatzemar l'electricitat. És a dir, de fet, si ho pensem fredament, una bateria no emmagatzema electricitat. Senzillament és una reacció química la qual tu pots generar o sigui, fer que amb electricitat fas més reaccions químiques, per dir-ho així, tens més potencial i després al treure aquesta energia mitjançant reaccions químiques obtens electricitats, però no estem guardant electricitat. El que tenim allà és reaccions químiques, que després, o sigui que són creades per electricitat i després produeixen electricitat, vale, però no és electricitat. No sabem guardar l'electricitat. L'única manera que sabem és amb condensadors. I això està lluny de ser rigorosament explicable. O sigui, està difícil encara, està en difícil manera de desenvolupament. Per altra banda, i si us proposo que en canvi d'una bateria utilitzem hidrogen? Heu pensat? Mira, en el cotxe el fem també d'un motor elèctric, vale? El cotxe també, el que farem és, dins de l'hidrogen, fem aquesta combustió de l'hidrogen i ho convertim en electricitat i llavors portem el cotxe elèctric, o sigui, ho portem en el motor elèctric, però l'hidrogen té un gran avantatge i és que és un venedor nat. És a dir, tu si ho penses fredament, quan tu combustiones l'hidrogen, que normalment pensem combustió dolent, no. És que amb l'hidrogen combustió significa que el que surt com a resultat és vapor d'aigua. I llavors, pensa un moment, vapor d'aigua. És a dir, combustiono alguna cosa i el que em dona resultat és exclusivament aigua. Això agrada molt a la gent i per tant es percep l'hidrogen com algo molt bonic. Després d'aquesta llarga introducció, anem a parlar una miqueta més de l'hidrogen en si, no? L'hidrogen en si, avui en dia, les tecnologies de l'hidrogen no el busquen com l'àtom que és, el busquen com a possible definició de vector energètic. Us en explicaré una miqueta més endavant, ¿vale? Comencem mirant la perspectiva de l'hidrogen és un àtom. És un àtom molt puto curiós. O sigui, és molt curiós. O sigui, és que està sol. A la taula periòdica, si tu pots visualitzar-la, està sol, a dalt a l'esquerra. És un àtom que només té un protó i un electró. Fàcil. Això fa que sigui el menys dens de tots, que portarà un altre problema. A més, l'hidrogen
és l'àtom més present en tot l'univers. 75% dels elements i compostos fets en l'univers tenen hidrogen. I molts cops en estat pur. Això es deu a que la majoria d'estrelles fan una reacció de fusió amb hidrogen i per tant doncs surt el que surt, no? Però perquè ens entenguem, l'hidrogen és molt present a l'univers. Però en el planeta Terra té un problema enorme. I és que mai és pur. Mai està sol. Sempre està acompanyat d'algú. És un tio, és un àtom que no li mola estar sol. Li mola estar en contacte amb altres persones, amb altres àtoms. Què provoca això? Que clar, nosaltres no volem combustionar hidrogen amb algú, perquè si ho pensem, un compost de l'hidrogen, un compost és això quan l'hidrogen està junt amb un altre àtom, no? Un compost de l'hidrogen és l'hidrocarbur. I què és un hidrocarbur? Pues gasolina, petroli, gas... Hòstia, si estem dient que aquests fan CO2. Per tant, nosaltres necessitem que l'hidrogen sigui un, sigui sol, sigui hidrogen pur, o molt pur. Llavors, què és el que passa, no? Doncs que hi ha un primer pas, en aquest cas, que és el que més problemes ens dona, que és que l'hidrogen l'hem de separar. Normalment, si nosaltres pensem la fórmula, no? H, hidrogen és la H, on és més present l'hidrogen? On en podem tenir però sense separar? De fet, és tan abundant que podem obrir l'aixeta de casa i ens està sortint un compost d'hidrogen, que és l'aigua, H2O. Llavors, normalment el que es fa servir és aquesta mateixa aigua per això, per poder fer un procés que es diu electròlisi i separar l'hidrogen de l'oxigen i obtenir hidrogen pur. Què passa? Aquest procés encara està en desenvolupament, les tecnologies busquen aquí estan al voltant de tot això i no és fàcil, no és complicat i es requereix d'una energia prèvia. Llavors, clar, tornem a les enganyifes, això és un dels enganys més grans de tots. Per què es parla d'hidrogen i d'hidrogen verd? Perquè l'hidrogen verd és aquell que per produir aquest hidrogen s'ha fet servir energies renovables i hi ha gent que inclús fica la nuclear o no allà dins. Però l'hidrogen normal podria ser produït perfectament mitjançant la combustió de petroli. Jo combustiono petroli, faig energia, aquesta energia la faig servir per fer hidrogen i aquest hidrogen després per ficar-lo en un cotxe. No, és que aquest cotxe només treu vapor d'aigua. Sí, però mira't la producció. La producció no ha sigut només vapor d'aigua. Vale? Llavors, són els petits detalls que fan que hem de tenir una miqueta de seny, no? Hem de ser curosos amb el que ens diuen i hem de ser curiosos amb el que sentim. Una altra cosa molt important sobre l'hidrogen. Per què se'n parla tant de l'hidrogen? Doncs mira, virtuts que té l'hidrogen també dins d'això és que té un gran potencial calorífic. És a dir, un quilogram d'hidrogen té fins a 3 vegades el potencial d'energia mitjançant combustió que un quilogram de gasolina. Ho torno a repetir perquè m'he liat una miqueta. Un quilogram d'hidrogen, si tu el combustiones, fa 3 vegades o més d'energia que un quilogram de gasolina. Hòstia, això és molt bo, perquè per cada quilogram de gasolina, o sigui, per cada quilogram d'hidrogen, en realitat és com si estiguéssim fent l'equivalent a gastar 3 quilograms de gasolina. Molt bé, ens agrada. I a més, per què també ens agrada? Pel que hem dit, que si tu combustiones l'hidrogen, doncs surt aigua com a reacció resultant. O sigui que són petits detalls que ens agraden. Anem ara a la segona perspectiva. Hidrogen en quant a vector energètic. Què és un vector energètic? L'hidrogen no és energia. Si sentiu l'energia d'hidrogen, no mola. No mola. És a dir, ho fan perquè és ràpid i perquè és mediàtic i tot això, però no és energia l'hidrogen. L'hidrogen és un vector energètic. Si es pot mirar com un vector energètic. I un vector energètic què és? Un vector energètic és una mena de mecanisme, sistema, com li vulgueu dir, substància, manufacturada, és a dir, feta per l'home, que la seva funció principal és transportar i emmagatzemar energia. És a dir, l'hidrogen en si no és energia. La combustió d'hidrogen fa energia. L'emmagatzematge d'hidrogen és un potencial d'energia, però l'hidrogen en si no és energia. Vale? L'hidrogen en si són àtoms. És així, és un vector energètic. Perquè ens entenguem, és el missatger. És un missatger d'energies. Llavors, si ens posem així, molt rigorosos, diríem, hòstia, però la gasolina també és un vector energètic, perquè la gasolina també es transporta, també s'emmagatzema, però la gasolina de per si
no és energia. L'has de combustionar per fer energia. I és correcte. És també un vector energètic el gas. Però és que nosaltres mai hem parlat de gas, petroli i tot això com a energia, veritat? Parlem de la combustió d'aquests com a energia. Doncs és el mateix concepte. I a més es parla de que aquests vectors energètics, en plan tots els combustibles fòssils, són produïts per algú que es diu que van prèviament recarregats. És a dir, que a la prehistòria o fa milers d'anys, aquella energia va fer que la compactació de la matèria orgànica, ja sabeu, el petroli i tot això, va fer que es formés el petroli, és a dir, aquesta energia va produir petroli, aquest petroli l'estem emmagatzemant, transportant, etc. El cremem i heu vist, no, el procés és exactament igual que l'hidrogen. Jo l'agafo alguna cosa, un compost, faig una dedicació energètica per separar-ho en una substància que a mi m'interessi, que en aquest cas seria el vector energètic, és a dir, el podríem ficar tant transportar per tot arreu com per emmagatzemar, i llavors això, si el torno a fer una dedicació energètica, puc treure una funció, una energia, etc. Però vale, anem a pensar. De moment he pintat l'hidrogen bastant bonic, no? O sigui, és la motivació del futur. Ja ho diu el títol, és la motivació del futur, és el que cap a on anem encaminats, ens agrada molt. Anem encaminats cap a una electrificació i cap a un hidrogen, per deixar més de banda tota una combustió fòssil, no? Però per què ens costa tant? Bueno, una primera cosa de les que he dit és per això, que quasi no és pura en el món. Una segona cosa és que l'obtenció, el no ser pur, és difícil i requereix de bastanta energia. I és complicat, i encara no sabem fer-ho supermassificat. Cada cop més, Cuidado, cada cop més, i cada cop es desenvolupen millors tècniques, però encara no sabem fer-ho supermassificat. Per exemple, si ens fiquem en el cas de l'automòbil, ara ja entrem en la tercera raó per la qual ens costa tant, per dir-ho així, si entrem dins de l'automòbil, sabeu a quina pressió s'ha d'emmagatzemar l'hidrogen dins del cotxe? S'emmagatzema a unes 700 atmosferes. És a dir, és moltíssim. És una barbaritat, per ser exactes. 700 atmosferes és molta pressió. Perquè, clar, què passa? Com que l'hidrogen és molt poc dens, s'escampa, és molt lliure. És molt lliure. Llavors, clar, si nosaltres volem que no sigui tan lliure, l'hem d'apretar molt i tenir-lo junt. D'acord? Tenir-lo junt, tenir-lo a prop per poder fer una bona combustió. Llavors, ara aquí ja surten teories que després parlarem, no? Seguretat. Hòstia, tenien al cotxe una cosa que està a 700 atmosferes, que a més l'hidrogen hem dit que és que té molt poder de combustió. Això és perillós, no creus? No creus que això ens pot afectar bastant? No creus que això pot donar algun incident molt problemàtic? Bé, m'agradaria respondre en... No us puc donar les dades perquè no estan fetes, jo crec, o sí, si les busquéssim, però sí que us puc dir una cosa molt interessant, i és que Toyota ja va pensar en això i va fer un experiment. No sé si ho sabíeu, però Toyota és de les marques de cotxe que més visió de futur en quant a l'hidrogen té, no? I va fer un experiment molt curiós, Toyota. Tan curiós com agafar el tanc aquell mateix a 700 atmosferes i totes les històries, va agafar un rifle, pam, va disparar. Sabeu què li va passar al tanc? Que es va foradar. I ja està. Es va foradar el tanc. I com que es va foradar el tanc, tot l'hidrogen que hi havia dins va fer... i va sortir, però no va combustionar. És a dir, no preocupa que hi hagi una explosió. De fet, gràcies a això, s'estan fent diversos sistemes de seguretat que siguin que a la que hi hagi algun tipus de problema en el vehicle hi hagi una escapada ràpida. Una escapada que enviï tot això cap a fora i llavors ja la seguretat la tenim assegurada, mai més ben dit, no? Una altra cosa que jo trobo que és molt interessant al respecte de l'hidrogen, en comparació a per què s'està tardant tant, per exemple en el món de l'automòbil, tornem-hi, en comparació amb els cotxes elèctrics. Mireu, és molt fàcil d'identificar, jo diria. Perquè una tecnologia d'aquestes tingui unes bones bases en el mercat en general, diríem que fa falta que sigui segura, que el cost sigui reduït... Un moment. Vale. Fa falta que sigui segura, que el cost sigui reduït
i que hi hagi una molt bona infraestructura. D'acord. Segura, més o menys, direm que sí, ¿vale? No ens ficarem molt en aquest marro. Però infraestructura. Per què el cotxe elèctric ha triomfat tant? Perquè què necessites per carregar un cotxe elèctric? Un endoll. On tens endolls? A casa. No feia falta infraestructura. Tu volies carregar el cotxe? Molt fàcil. Arribes a casa, fiques l'endoll, pum, adeu. Hòstia, això és molt fàcil, eh? El cotxe elèctric aquí guanya molt. Guanya moltíssim, perquè, clar, l'hidrogen no el trec de casa. L'hidrogen necessito gasolineres especialitzades que facin hidrogen per jo poder carregar el cotxe. I això ja és un avantatge molt gran. I per tant, som éssers humans. A nosaltres ens agrada la mínima energia per poder fer el màxim treball. Ens enteneu? No farem un curro innecessari. Per tant, l'hidrogen és una de les raons per les que ha sigut més difícil de desenvolupar. Però bueno, tot i així s'hi està lluitant ja. S'hi està lluitant i una de les avantatges que té l'hidrogen és que si tu fas una gasolinera especialitzada en hidrogen, l'hidrogen el produeixes in situ i ja no has de fer transports. És a dir, no només t'estalvies el transport en si, que és un cost, sinó que estalvies l'impacte ecològic que té aquests transports que a vegades pot ser insignificant, perquè vulgueu o no, són camions de molt pes, no? Molt bé, dit tot això, anem a parlar una miqueta d'aplicacions de l'hidrogen, no? Jo crec que és una de les coses que més la gent té, no por, però té com dubtes. Molta gent pensa en l'automoció, però és que l'hidrogen el podeu utilitzar a quasi tot arreu. A quasi tot arreu. Tenia pensat aquesta banda de l'aplicació, com ja a la recta final de tot aquest discurs. Ja sabeu, no serà tan llarg aquest podcast, però perquè no hi ha molt debat, senzillament és més com un monòleg propi, no? Llavors, una de les aplicacions que a mi més m'agrada l'hidrogen, d'acord, és per fer l'estabilització d'energies inestables, és a dir, d'energies renovables. Clar, pensem-ho, una energia renovable, pensem en l'eòlica, ¿vale? Per exemple, imaginem que hi ha eòlica a prop d'un poble i aquest poble necessita 5 megawatts de potència, no? I aquest parc eòlic està dissenyat perquè pugui arribar a fer un màxim de 50 megawatts. Clar, 10 cops més, no? Però clar, imagineu-vos que fot una ventada tremenda i aquest parc eòlic arriba als 50 megawatts. Però és que a la població li és igual. La població vol 5. Llavors, els altres 45 què en fem? Guardar-los en bateries? Mireu, les bateries, tornem-hi, és un tema complicat. I a més de ser un tema complicat, les bateries són un residu important a tenir en compte també, tornem-hi, perquè són tòxiques també. No les sabem reciclar. I a més es fan malbé, no són per sempre. I la quantitat de bateries que es necessiten per emmagatzemar aquest tipus d'energies és enorme. Llavors, aquí és on entra l'hidrogen. Una de les maneres de fer servir l'hidrogen és com a estabilitzador d'energies renovables, és a dir, no perdem aquesta energia. Si estem el dia 21 de juny on el sol ens dona perfecte a les 12:00, que és la potència màxima solar, no perdem aquesta energia extra. Senzillament, tot l'extra, tot l'excedent d'energia que tinguem, produïm-lo per fer hidrogen. I aquest hidrogen, emmagatzemar l'hidrogen, és molt més senzill. Haurà de ser a pressions més elevades, sí, però és molt més senzill emmagatzemar l'hidrogen. Faig una miqueta de... Com li diria això? No és tan senzill, ¿vale? Emmagatzemar l'hidrogen, però és més fàcil que les bateries, i és més durader, i és menys contaminant. Són petits detalls que molen, que ens fan bé. I llavors, què passa? Que aquesta mateixa estabilització, si això fos perfecte, ho podríem fer durant el dia. Els dies de molta cumbre, que hi ha molt excedent en el pic, podríem produir molt hidrogen i llavors per la nit aquest hidrogen gastar-lo. I llavors estàs fent que una energia renovable que té un perfil de molta potència amb molt sol i poca, zero potència a la nit, no? Fas que ara de sobte sigui un rang constant, com una nuclear, com una de petroli, perquè clar, estem fent que tots aquests excedents després els utilitzem en les faltes. Aquesta és una aplicació que a mi m'agrada molt, molt, i jo crec que és una de les coses que s'han de tenir en compte quan parlant en un futur íntegrament de renovables. Perquè clar, si no hi ha vent, d'algun lloc hem de treure l'electricitat, doncs de la que prèviament hem guardat
d'excedents d'energia. Igual amb la solar. A la nit, a la nit ens agrada tenir llum a casa, doncs fer-ho servir amb l'hidrogen que hem guardat dels pics d'energia. Una altra aplicació molt clara, l'automoció. A mi en l'automoció estic amb el cor partit, perquè en certa manera no m'agrada gens això de les 700 atmosferes, aquestes pressions tan inhumanes, però d'altra banda és que m'encanta, perquè a mi el cotxe elèctric m'agrada. Si em sent el meu pare em tallarà la tita, però m'és igual, a mi el cotxe elèctric m'agrada. A mi el cotxe elèctric, a més de que té bones propietats mecàniques, no fa soroll, és ràpid, a mi el cotxe elèctric m'agrada. Què passa? Que no m'agraden les bateries. És a dir, és que ho trobo un contaminant extra. És a dir, ho trobo com... És que m'imagino un futur on tot sigui elèctric, no? I a sobre de tenir una pila de pneumàtics, tinguem una pila de bateries que no sabem què fer-ne, perquè és que no les sabem reciclar. Almenys les de liti d'avui en dia. Llavors, clar, si jo puc tenir un cotxe elèctric traient-li la part de les bateries i ficant hidrogen, hòstia, a mi això m'agrada molt, Jo ho haig de dir completament honestament, a mi això m'agrada molt. Què passa? Que produir hidrogen no és tan fàcil. Això és un altre tema, és un altre món, parlaríem de l'automoció en un altre dia, però jo crec que en la vida sempre ha d'haver un equilibri. A més, l'hidrogen pot arribar a tenir més autonomia que l'elèctric. De fet, ara ja s'ha fet un estudi d'un nou cotxe d'aquests de Toyota que arribava a la seva autonomia a uns 650 quilòmetres, i això són molts. I la gran virtut per carregar és com una gasolinera. De fet, més ràpid, perquè només has de ficar, només caben 5 quilograms o 6 quilograms d'hidrogen. Seria, adeu, ja està, carregat, vinga, tira. En canvi, en una bateria, doncs has d'esperar a que es carregui, no? Per tant, a mi m'agrada molt tot això, tot aquest tema. I per altra banda, com vam parlar amb el meu germà, en el petit tros de futur de l'aviació, que tornarà, el meu germà tornarà, que ens caiem molt bé. L'aviació també té una gran partida, però en aquest cas, si ens fixem, com va dir ell, l'aviació fa un intermig. Utilitza la meitat de combustió d'hidrogen per fer electricitat i l'altra meitat de combustió d'hidrogen, he dit meitat, però en realitat les proporcions no són així, que el combustionen directament. Això també a mi em va sorprendre. Per què el cotxe l'has de combustionar? O sigui, el fas passar per electricitat amb un mecanisme que es diu pila de combustible, en canvi de combustionar-lo directament. Tornem-hi. És que el motor elèctric és la polla. És a dir, té propietats mecàniques molt bones. Resposta ràpida, etc. Molt més bones que un motor de combustió. I per tant, doncs, són uns avantatges que hi ha, no? De fet, jo fa temps ja que sentia que hi havia inclús pensat el projecte d'un cotxe en el que se li fica gasolina, però llavors la gasolina de dins es combustiona per passar-se electricitat i, m'enteneu? És aquest el tema. Doncs bé, hi ha moltes més aplicacions a l'hidrogen, però les altres que queden són més per temes més tècnics, més detallistes i més underground, que diguem-ne, vale? En plan, projectes com l'ITER no fan servir l'hidrogen directament, però a vegades és interessant fer-lo servir. L'ITER és un projecte de fusió. I d'altres aspectes, no? Amb tot això, el que vull dir-vos és que siguem una miqueta... Vull fer un petit resum ara, abans d'acabar el podcast. L'acabo molt abans de lo normal, però bueno, és que el meu monòleg ja s'acaba. Vull fer un petit resum del que us he dit, no? L'hidrogen a mi m'agrada molt com a motivació de futur, però s'ha de seguir estudiant i s'ha d'invertir en ell. No podem quedar-nos còmodes només en veure bateries, no podem quedar-nos còmodes només en pensar en renovables, hem de treballar l'hidrogen. I treballar l'hidrogen és algo molt difícil i que requereix de molta tecnologia, innovació i sobretot, el problema més gran del món, infraestructura. Necessita molta infraestructura. No és tan bonic, com diuen, no hi ha res bonic en aquesta vida. Però clar, com una bona persona, si jo ho estudio, a mi m'agrada, jo us haig de mig intentar vendre bonic. Però que sapigueu que hi ha problemes. Hi ha problemes de la densitat, hi ha problemes de com obtenir-ho. Hi ha diversos altres problemes que no hem tractat aquí, però per exemple, la seva perillositat, seguretat, és molt inflamable. Com de gran podria ser una explosió? Clar, en una gasolinera d'aquestes, que seria una hidrogenera, si li entra un misto, com pot arribar a explotar? Hi ha diversos factors que s'han de tenir en compte, però és això, hem de treballar envers aquest futur,
Un futur més verd, un futur més ecològic i un futur més sostenible també. I clar, si se'ns obre una porta com l'hidrogen, doncs per què no entrar-hi, no? El que passa és que no crec que mai arribem a una tecnologia en què el món funcioni 100% d'hidrogen, perquè estaríem parlant d'unes quantitats d'energia elevadíssimes. Jo crec en un equilibri. Sigueu curosos amb el que us diuen, sempre dubteu el que us diuen, inclús el que us dic jo, sempre dubteu, tingueu una miqueta d'esperit científic i investigueu, sobretot investigueu. Això ha sigut tot per avui, nois, no hi ha hagut secció, perquè, no hi ha seccions, i espero que us hagi agradat. Ens veiem a la pròxima. Ciao, ciao!